Aquest any, des de l'Oficina Jove, es faran els tres cursos de lleure, de premonitor, monitor i també de director de lleure. Tres cursos que feia temps que no es convocaven o s'oferien des de l'Oficina Jove. Avui parlem amb el tècnic de joventut del Consell Comarcal, en Jordi Escandell. Jordi, bona tarda, gràcies. Bona tarda. Doncs, com deia, normalment en els últims anys no s'oferia, si no vaig equivocar, del curs de monitor, no s'oferien totes tres opcions, no? tots tres nivells. A què es deu que aquest any s'hagi apostat per oferir aquests tres cursos? Sí, mira, o sigui, la qüestió és que els tres nivells no s'havien ofert, o feia molt de temps que no s'havien ofert. Llavors, normalment, sempre es feia el de premonitor i el de monitor, tot i que alguna vegada havíem arribat a fer el de director, però tots tres alhora no es havien ofert. Llavors, això cau de la demanda, no? Tenim una demanda de professionals de lleure. Perquè us en pugueu fer una idea, l'estiu passat, en tema de casals, de campaments, colònies, tot i el Covid, perquè s'ha de pensar que teníem el Covid, hi va haver-hi unes 115 activitats de lleure, amb això amb aquest tema, acampades, colònies, casals, rutes, etc., per tota la comarca. Llavors, hi va haver-hi un promitge de 4.000 participants, encara que semblin molts, és així, 4.000 participants, estem parlant de molts joves, nens, nenes. I més de 650 professionals. Què vol dir això? Que cada vegada les entitats necessiten gent més formada per arribar a portar els casals. Llavors, nosaltres a l'Oficina Jove, des de l'àrea de joventut de Banyoles i des del Consell Comarcal, aquest any vàrem decidir això, tirar endavant els tres nivells de cursos de lleure. Perquè aquesta tendència a l'alça es preveu que es mantingui, no?, aquests propers mesos. Sí, entenem que sí, perquè, com abans t'he dit, l'any passat, tot i haver-hi el Covid, que va ser un punt d'inflexió dins el lleure, ja que va haver-hi moltes famílies que potser varen deixar de portar-hi els seus nens i nenes, aquest any l'increment hi serà segur, i cada vegada s'està treballant més amb el lleure i cada vegada necessiten més professionals preparats perquè el lleure sigui un lleure on no sigui anar a deixar un nen, sinó sigui un lleure educatiu i es pugui aprendre molt més. Per tant, aquests cursos a qui estan adreçats? Qui s'hi pot apuntar? Aquí, o sigui, clar, hem de fer la diferenciació, val? Els cursos que hem programat és el de monitor, el de premonitor i el de director. Per exemple, el de monitor, ja s'ha tirat per xarxes, perquè es fa per Setmana Santa. Es fa per Setmana Santa a Cal Drac, que és allà a l'Oficina Jove, i comença el dia 26 de març i acaba el 4 d'abril. I es fa matins i tardes. I llavors ja al cap de setmana del 17 i 18 d'abril es fa una estada en una casa de colònies, val? Llavors, aquest ja s'ha començat, de fet ja hi ha gent inscrita i ja s'ha tirat per xarxes. Però queda alguna plaça disponible, vull dir que si algú està interessat, que s'afanyi perquè es va coguent i estem al caure de tancar-ho. I crec que en queden molt poques, val? Llavors, les inscripcions com es fan? Es fan online, val? Podeu entrar a la nostra web, val? El plastanyjove.cat, o el perfil d'Instagram, que és @plastanyjove, i ja tens fins al dia 21 de març. Llavors, l'únic requisit que necessita el curs de monitor-monitora és que tingueu els 18 anys fets abans del dia de començar, abans del dia 26 de març. D'acord. Aquí, aquest és un. Llavors, ve el de premonitor, premonitora. Aquest ja fa molts anys també que el fem. I aquí s'hi involucra molt el que és una entitat integrada dins coordinadora de lleure, que és EIG. Llavors aquest el farem del 7 al 9 de maig. L'any passat aquest es va haver d'anul·lar també, perquè té molta demanda i el va haver d'anul·lar. Creiem que també serà
bueno, serà un curs que s'omplirà molt ràpid, ¿vale? I es fa del 7 al 9 de maig i van a la casa de colònies de Sant Martí de Llémena. És un cap de setmana. Entren el divendres i surten el diumenge. Val? Llavors, si poden apuntar els joves entre, nascuts entre el 2004 i el 2006, o sigui, que han de tenir 15, 16 o 17 anys. Però si hi ha algun jove que té 14 anys però és del 2004, també s'hi pot inscriure. Val? I les inscripcions, aquestes es fan presencials. Les farem a Cal Drac i si ens seguiu per xarxes, doncs ho anirem anunciant. També en farem, a part de fer-ne difusió pels canals nostres, també llavors als instituts i així també hi portem informació. Val? I llavors, Val. Per últim, tenim el de director-directora. Val? Aquest hem consensuat de fer-ho a finals d'estiu, del 27 d'agost al 19 de setembre. Val? Serà al matí i tarda, i llavors hi ha un cap de setmana d'estada en una casa de colònies, també. Si veieu, tots més o menys tenen una mica el mateix format, tant el de monitor com el de director. Aquest d'aquí va dirigit. Va dirigit a joves majors de 18 anys i que tinguin la titulació de monitor-monitora, tot i que hi ha alguna excepció que permet apuntar-se al curs. Llavors, si volguessin més informació, doncs també que truquin a Cal Drac o amb un correu, també els hi donaria. ¿Vale? Llavors, aquest es faria presencial, com he dit, del 27 al 19 de setembre, matí i tarda, i el cap de setmana està en una casa de colònies. Però aquest es farà al Centre Cívic de Porqueres. I les inscripcions seran del 15 de juliol al 15 d'agost. I llavors, com els altres, la difusió també es farà per xarxes. O sigui que el que us estem dient aquí també és que ens seguiu per xarxes perquè us anirem donant informació de tots aquests, bueno, doncs de tots aquests tres nivells dels cursos de lleure. Per tant, les inscripcions pel curs de monitor estan obertes fins al dia 21, perquè aquest curs es fa ara ja per Setmana Santa, finals de març. Correcte. Les de director sí que se sap que les inscripcions seran aquest estiu, en juliol i agost, i de moment és del curs de premonitor que encara no se sap quan s'obriran les inscripcions, però suposo que serà Correcte. Properament, perquè si el curs s'ha de fer el maig, doncs sí, no pot trigar. Sí, sabem que és, o sigui, el farem del 7 al 9 de maig i les inscripcions ho decidirem res. En breu sortirà per xarxes. D'acord. No pot tardar massa. Aquests cursos tenen un cost? Són gratuïts? Com es fa? Aquests cursos tenen... El de monitor i directora té un cost aproximat d'uns 265 euros i llavors el de premonitor, el cost és de, si no recordo malament, uns 95 euros, de 90 a 95 euros. I parlaves del que quedaven poques places, perquè les places són limitades, no?, per cada curs. Per tant, bueno, explicava la nota de premsa que recomana doncs, apuntar-se quan abans millor, perquè sí. Tenen molta demanda. Cada, no? O sigui, a cada curs les places són limitades. O sigui, i acceptem les inscripcions per estricte... Bueno, o sigui, a estricte ordre d'inscripció s'acceptaran i aniran entrant, val? Què vull dir amb això? Que abans, qui s'apunti abans, més possibilitats tindrà d'entrar als cursos. D'acord. Llavors, amb la gent que fa aquest curs, es crea una borsa per treballar als casals o entitats de la comarca o no? Després cadascú s'espavila. Aquí, o sigui, el de monitor, o sigui, tots tres cursos hi ha una part de pràctiques. Aquesta part de pràctiques són unes hores que han d'anar a fer o bé monitor, o bé director, o bé premonitor, doncs amb alguna entitat de lleure. Val? Llavors, sí que és veritat que normalment la gent que s'inscriu a aquest curs, sobretot el de premonitor, sol ser gent d'aquí Banyoles, d'aquí del Pla de l'Estany. Què vol dir això? Que normalment les pràctiques que fan, les fan
amb l'entitat de coordinador de lleure en algun dels seus casals o colònies o campaments. Llavors, el que és monitor i director, sí que és veritat que a vegades s'inscriu gent de fora que potser li va bé fer les pràctiques en altres llocs. Però normalment, la gran majoria, al ser d'aquí, del Pla de l'Estany, doncs fan les pràctiques amb entitats coordinades per que fan els casals aquí a la comarca. D'acord. D'acord, doncs s'està acabant ja el temps de l'entrevista. Remarcaves molt que tota aquesta informació es trobarà a través de xarxes socials, no s'anirà informant de tots els terminis, també a la pàgina de Pla Estany Jove. Bé, és qüestió d'estar alerta, no?, els interessats d'aquests punts d'informació. Sí, sí. Jo, si vols, et recordo, val? On tant, no sé, vull dir, quan ho estiguin mirant, te recordo, però si algú s'ho vol apuntar, a l'Instagram som @plastanyjove, al Twitter i al Facebook és @OJPlastany, i també poden entrar a la nostra web, que és plastanyjove.cat. D'acord. I aquí ho trobaran tot. D'acord, doncs moltes gràcies per haver-nos-ho explicat. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Doncs hem parlat amb Jordi Escandell, tècnic de joventut del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, sobre aquests cursos de lleure que es convoquen aquest any de premonitor, monitor i director. Com sempre, com sabeu, les inscripcions pel curs de monitor ja estan obertes, pels cursos de premonitor i de director caldrà esperar encara una mica.